el desig de ser mare i l'exercici de la maternitat es nodreix de factors que tenen a veure amb el model que s'ha tingut de figura materna, l'aprenentatge que s'ha pogut fer, les vivències personals i, bàsicament, amb les paraules. O sigui, el llenguatge és importantíssim. I quan parlen d'instint maternal sembla que deixen de banda el llenguatge i situen a les dones al nivell de qualsevol o altra espècie animal. Hi ha dones que, malauradament, de tant en tant llegim les notícies als mitjans de comunicació, són una minoria però existeix, que llencen els bebès que acaben de tindre al container. Aquí tenim la prova de que la biologia no ha estat suficient per el apego, la teoria de l'apego, per iniciar un vincle,